Fins ara, quan els bars tancaven a les 2 del matí, molts continuen la bauxa de manera il·legal, ja siguin festes a pisos, a fora viles o fent botellades. En total s'ha passat de rebre 872 queixes el mes de juliol de 2019 a rebre en enguany 1.410, prop d'un 62% més. Això són queixes que no acaben sempre en denúncia. El percentatge elevat, se trata de denúncies que no se fa denúncies, és a dir, s'està fent de nou, a lo millor no t'havies donat ni compte, li avisam i si no se torna a repetir, doncs ja estàs. Una altra cosa seria unes cridades que ens hagin començat a entrar a les 12 del vespre, que ja siguin 3 o 4 cridades del mateix puesto, en aquest cas s'ha vist, ja no cal, perquè aquesta persona ja sap que està fent algo que no hauria de fer i en aquest cas se denunciaria per l'ordenança municipal. L'augment més espectacular de queixes veïnals s'ha donat a les botellades, de 39 de l'any passat a 131 enguany. Atenció, un 235% més. Les queixes per música molesta als pisos veïnats passen de 332 a 549, un 65% més. Els agents fan allò que poden, però tenen un problema principal. Malgrat m'agradaria poder anar a totes les queixes, no és possible. En primer lloc, perquè tenim, com ja he sabut, una manca d'efectius policials. I a més tenim el problema de que se concentren bàsicament en cap de setmana i amb una franja horària molt limitada. Nosaltres entre les 11 del vespre, que és quan començam a rebre les cridades, i les 2 o 2 i mitja del matí rebem moltíssimes cridades, diguéssim, sola punta. Hi ha barris on pràcticament no els afecta. En aquesta zona almenys no existeix. Sense mentir més, no hemos visto eso. En la parte de atrás del Baleares hay... que sí dicen que hacen botellones, pero a nosotros no nos llega. L'autopista no lo corta. Afecti o no que seva, tothom hi coincideix. Me sap greu, però aquesta gent també ha de descansar. La gent no pot fer festes, vull dir, això és evident que no. Ha de ser que facin festes a la distància, vull dir, que ordena el govern, això. El govern no ordena perquè és necessari, crec jo. Paradoxalment, l'indret on sempre hi havia més queixes, Platja de Palma, enguany no destaca per damunt dels altres barris palmesans, per mort de la manca de turisme de massa.